Arribem al tram final del concert i nosaltres, els alumnes de sisè, anem a contar-vos dos contes d'una escriptora valenciana que li diuen Mercè Viana. A finals de novembre, a l'aula de música, vam oferir un concert amb aquests contes per a xiquets infantil i comptarem amb la presència de la pròpia escriptora, la qual ens narra... Va ser una experiència inolvidable. Nosaltres hem escenificat i ambientat els contes amb música i efectes sonors que esperem que us agraden. Aquest matí comptarem amb la col·laboració de Maria Isabel Llamo. Un fort aplaudiment. Diuen i conten que fa molts anys hi va existir un país no molt gran, amb el nom de Gran Castany. El cerclaven unes muntanyes amb arbres de 1000 colors, 20 hortetes i un bon parc, tot cobert de moltes flors. A la voreta d'un riu hi havia un gran castell on vivien uns reis. Estaven molt preocupats perquè tenien una filla que no sabia jugar. Sempre que algú li regalava un joguet, la princesa el mirava i amb desgana exclamava: Ai, quin fàstic, quina llanda, a mi això no m'agrada. Un dia, els monarques decidiren portar-li uns pallassos. Però quan la princesa es va tenir al seu davant, començà a protestar. Quin rotllo, quin fàstic, preferís mirar un plàstic. Els pares, preocupadíssims, li regalaren guants de colors, una corona de paper, una cadira de 3 potes, un cotxe de rodes diminutes i 3 nines amb el cap molt gran, però la princesa continuava tan avorrida com sempre. La princesa no jugava, els seus pares preocupats, amb pallassos no es reia i tampoc es divertia amb els joguets. Ai, la xiqueta, avorrida, sempre estava en el castell. Un dia, la princesa va veure un conillet que corria pel seu jardí i... Quin conillet més bonic! Quin conillet! I des d'aquell dia, la princesa jugà sense descansar amb el seu xicotet conillet a conillets amagats.